Ei! Bones a tots! Soc en Baxter500 i us porto aquí un altre vídeo de gameplay comentat. En aquesta ocasió, i com veieu en lletres ben totxes i ben gordes aquí davant, jugarem al Age of Empires, l'expansió. Bé, jo què haig de dir d'aquest joc que ja no se sàpiga? És el més mític d'estratègia de tots els temps. Si tu, estimat espectador, no coneixes l'Age of Empire, et recomano que ara mateix apaguis l'ordinador, t'aixequis, obris la finestra, respiris profundament i t'hi tiris! I assegura't d'estampar-te ben estampat quan arribis a terra, perquè no mereixes mirar vídeos de gameplay si no coneixes l'Age of Empires. Bé, farem una partida així aleatòria. Correctíssimament correcte. Nosaltres serem romans. Estarem aliats amb els grecs contra els Choson, que en su casa les conocen, i els hitites. Faré una broma amb la rima fàcil d'hitita, però no la faré perquè és una rima molt fàcil. Així que, hey ho, let's go! Comencem partida, ja! Perfecte! Aquí estem, als albors de la civilització. Tot va començar amb aquests 3 homes. La història de la humanitat comença amb 3 tios recollint baies ràpidament, produint més unitats. Estan tots aquí violant aquest arbusto de baies, l'estan violant la seva intimitat i parts íntimes. Molt bé, a veure, tu, persona que acaba d'aparèixer súbitament al centre del poblat, construeix una casa a cops de puny. Com m'encanta aquest joc, és el pene. Enviarem aquest hincho que vagi fent cases per tindre un límit de població generós i no preocupar-nos d'aquest aspecte durant una bona estoneta. Tenim 3 tios recollint aliment. De moment ja és bastant suficient. Aquí a baix tenim els nostres aliats, s'agraeix que els tinguem al cantó. I aquí tenim fusta en abundant quantitat. Així que, nois, aneu a picar fusta. I tu que no estàs fent res, tu estàs parat, no puc permetre que ja a l'edat de pedra tingui una tassa d'atur de veure si som 5 persones i estan treballant 4, tinc una tassa d'atur del 25%. I acaba d'aparèixer un tio aquí. Tu, calçotets vermells, aquest no és el teu poble. Este no és tu barrio, tío. Te has metido en un sitio muy chungo del que no vas a salir. Però aquest tio segueix caminant amb tota la puta calma del món. Però Carme, se'n menja un cocodril. I mentre se'n menja el cocodril jo et vaig fotent cops d'os al cap. Oh, t'ha matat el cocodril, fuck, yes! Això és el que passa quan et fots amb mi, que et venen cocodrils i et mosseguen. És el que té l'incommensurable poder dels calçotets verds. Estem, de moment, a l'edat de pedra. És una cosa molt curiosa i molt anecdòtica el fet que estiguem a l'edat de pedra i no fem servir pedra per absolutament res. Només fem servir fusta i menjar. Es tindria que dir l'edat de la fusta i el menjar, però té un nom poc comercial, així que li van dir edat de pedra. Tu que no tens res a fer, construeix-me aquí un magatzem per anar a... Oh, mira, hem trobat més baies, hem trobat pedra, hem trobat or. El terreny fa unes elevacions molt rares. Tenim 179, 189 unitats de menjar i tots són baies. Ens estem inflant a baies com uns cabrons. L'inici de la humanitat va començar menjant baies, per això en cap moment cap aldea ha anat a cagar. Tenen un taponament el que vindria a ser la part de l'estómac i l'esfínter, que bueno, els hi durarà fins 2 edats més. Molt bé, estem començant a canviar la nostra dieta. Passem de baies a baies i peix. Sembla que s'alimentava la civilització dels antics romans. Per cert, quin estil tenen picant aquests homes. Tenim un límit de població de 12, actualment, perquè tenim 2 cases. Ara, amb la construcció d'una tercera casa, el límit de població augmentarà 16 persones. En sèrio? M'estàs dient... A veure, un moment, tu, tio, posa't al cantó de la casa. M'estàs dient que aquesta casa, que sembla la casita del perro, que no hi cap aquest tio ajupit i han de cabre 4 persones... Joder, com ho fan? S'hi foten tots i fas un aldeano.rar i els comprimeixes tots dintre la casa. Soc un governant savi i benevolent. Bueno, més que un governant, un déu, perquè els estic com enviant ordres mentals, rotllo Los Sims. Uah, se'ns estan acabant les baies, Atenció, són 8 tios pillant baies d'un mateix arbre de baies. Uah, se l'estan fundint sencer. Aquí es menjaran hasta les fulles, tots els de les baies indignats. Mateu a pals aquest home. Atenció, el cocodril ve a per més. Però són molts i... Uah, mega llançament de fletxa i els matem entre tots. Molt bé, el cocodril uns l'hem fundit ja, no tenia gaire menjar, estava bastant sec. I, Déu meu, no tenia gaire menjar, però tots han sortit amb un xuletón del 1000 a les mans. Tu, estimat aldeano, vindràs a treure el cap a la base dels nostres companys. A veure com ho porten. Tu!
per què se'm passeja gent per la meva puta base? Com si fos casa seva, és la meva base, joder. Una mica d'intimitat, no? Jo vaig a la teva, no, doncs ja està, tio. A veure, gent, no s'indignaria que es mateu un com de pedra al cap, molt bé. Has perdido el control de les ruïnes. Però si no tenia cap ruïna, no com puc perdre el control d'una cosa que no tinc? Molt bé, anem aquí, traiem a camp, anem encuriosits per la vida a veure com ho porta el nostre company, que tot s'ha de dir ho porta bastant millor que nosaltres. Però a veure, té bastantes cases, té un mercat, però no gaire cosa més. Les meves construccions són més extenses. Tinc un sentit més gran de l'arquitectura moderna i el que vindria a ser tot això, i em construiré una puta torre defensiva perquè estic fins als ous. Fins als ous no, lo següent, de que se'm passegi gent per la meva puta base. I comptant que els enemigos estan a l'altra banda. A veure, tu, aquí tinc molta gent inactiva. Tinc molta gent inactiva. Un quartel. Vale, tu ajuda a construir el quartel. Tu. Una altra torre de vigilància aquí. Tu ajudar-lo. Estic sentint fletxes i mort. He sentit algú morir, això no es veu ràpidament. Necessitem unitats defensives. Vale, molt bé, nosaltres investiguem la producció de granges per fer els nostres cultius. Cultius, merda, un soldat, arrastra'l aquí, fletxa dispara, m'estan fent un atac comunitari, camineu per aquí, molt bé, allunyeu-vos estius en pal, molt bé, allunyeu-vos aquí, porteu-los cap aquí, que tinc l'altra torre, no deixeu que us matin, torneu-vos-hi. Això no és bo, però bueno, he rebutjat l'atac bastant bé. Vosaltres, els que esteu violant menjar, m'agafeu i em construïu què estic fent? Vale, i aquí, vale, això ho volia veure. Aquí podem començar a investigar les millores de... What the fuck, man, is happening here? Vale, ràpid. És que m'estan puta ràbia de gent, tio. Puta ràbia de gent, m'estan tirant pedres, estan millorats. I per què aquest tio no fa gens de mal però dura un cojón i part de l'altre? I tu, ves a rajar-li el cap. No hi suficiente comida, tio, però què està passant amb la comida? Què jugueu, gent? A veure, t'estan torejant, noi, s'estan patant al contrari, A veure, anem a enviar una mica de reforços, a veure si el puc ajudar en alguna cosa. No se li ha enfollat la base viva, això ja és algo, i ara per la llei de Murphy a la que aparto, molt bé, ataqueu per l'esquena, molt bé. Tranquil, nois, han arribat els reforços. Pateu-vos a l'arquer, molt bé, però on polles estan les unitats del meu company blau? Mientras tanto, nosotros vamos a hacer más tíos con hacha, ¿qué te parece? Más tíos con hacha y más casas, porque si no, los tíos con hacha no tienen dónde vivir. Com anem de recursos, ens sobra fusta a muerte i ens falta menjar a muerte. Així que tu, amic, erupta. Tu, amic, que piques pedra, construeix una granja. I aquí produïm menjar, no, aquests? Molt bé, que macos, que cookies esteu. Així com produïu menjar. Tindria que començar també a fer més unitats bèl·liques, però, tomar roncero amb aquests homes, excepte l'aldeano. Espera que se'n vagi, vale. Que no el volia seleccionar, farem un atac preventiu a la seva base, com dient: ei! Aquí estem, i encara hi som, i recordo que m'heu atacat la base, això, aquestes coses no les oblido. Erectus. My penis is erectus. Ei, què fas picant fusta, tio? No veus que és una activitat molt perjudicial pel medi ambient? Molt bé, ets un arquer, que guai, com moles amb arquer. Va, patem nosaltres, ens patem, vale, un down, 2 down. Cuidao, aquest que és el que té tela, 3 down, 4 down, arquer a terra, molt bé, cuidao que tenen rangets. Tenen ranges, però ens els hem de patar, cada cop que et pares a disparar a curtem distàncies, molt bé, Bukake! M'encanteu, sou la polla, us estimo molt. Tu també, on vas aldeano, sortint de la seguretat que et dona el teu poble. Atenció, aquí matarem una barca a costa d'estral. Allunyem-nos perquè tenim una torreta que ens arriba. No tinc esperança de trobar cap d'aquests edificis en peu, o realment els he trobat. Això és una novetat, si la veritat no m'ho esperava. I hi ha un fet molt important aquí que no hem esmentat, que és el fet de que crec que tenen 2 milions de torretes defensives i estan una mica avançats d'edat a nosaltres, però bueno, nosaltres farem un atac així, tot cabron.
i farem una cosa que és molt cabron que ho facis en jocs d'estratègia, que és matar aldeanos. Tenen ple d'arquers, els tios! Només tenen putos arquers de merda, tots són arquers! Tots són arquers, tots són arquers, tots són arquers. Les vostres merdes arcarils, amics, es contrarresten. Sabeu en què? Sabeu en què? No sabeu en què, Baxter 500, ens ho diu, sisplau. Vale, jo us ho diré, amb cavalleria. Amb cavalleria! Perquè, sí, tu em pots torejar la infanteria un rato, però, amic, la cavalleria no me la toreges, perquè la cavalleria corre molt més ràpid que tu, my friend. A veure, jo no vull compartir el menjar amb aquests tios, els vermellets, perquè són els que estic convivint realment. I, lol, s'estan fotint tot el menjar del mapa. Que te pincho, que te pincho. Coño, tu també, que te pincho. Ui, te pinché. Te pincho, pinxa'l, te pincho. Molt bé, l'has pinxat. Pedrote, tenen catapultes. I tenen un tio vestit d'or. Que tenen catapultes! Tu, a veure, no, fora, lluny. No, merda, estan molt avançats. Estan molt avançats el que vindria a ser tecnològicament a lo que estem nosaltres, ràpidament. Necessitem millorar-nos, necessitem actualitzar les nostres unitats militars, necessitem actualitzar el que vindria a ser tot. I tu, no em regis l'edifici, cabron, fill de la gran puta. Conmigo no se juega, nen. També, perquè tenen barcos dels que tiren fletxes també. No, home, vaya pallissa. I a tot això el meu company d'equip l'han desintegrat del mapa. Molt bé, ara us està fent mal, cabrons. On estan les vostres catapultes? Només em veniu, soldado con espada ancha. Dos de maricons. Mira el que faig jo amb el teu soldado con espada ancha. Me'l peto per on vull. Molt bé, bon intent amb la pedra aquesta voladora. I m'acostaria, tu, merda, però és que tenen dues torres allà, fills de la gran puta. Necessito un taller de maquinària. Per què? Perquè farem catapultes. Per què vull fer catapultes? Jo, doncs perquè faig la cole. No. Per què? Perquè m'estan atacant per aquí baix. La mare que els va parir. El que deia. Cavalleria. Em petes obrers. Molt bé. Doncs el senyor Karma vindrà a petar-te el cul a tu. Què n'opines, Mira. Rajament, a terra. Tu també. On vas? Què fuges? Gosses fugir. Molt bé, doncs rebràs la teva justa recompensa, que serà una espada en tota la face. Què feu? Tocam-vos la polla aquí, punxeu peix. Punxa peix, també. I tu, derrumba la... Merda, és que què putes, s'aparten. Si no, intenteu caçar-me un elefant. Mira, això ho farem. Molt bé, em dispares, que guai que ets, que guai. Però jo també et disparo. Merda, entre l'elefant i... però com arriba tan lluny? Pero que, Déu meu, pero que li han posat franctiradors. Esto es un arma de serie, no se puede reparar. Pues de puta madre, tío. Yo también estoy de acuerdo con este sistema. ¿Y tú? Que ahora, de fer màquines que tiren pedres, tots en sabem, No que ser un fucking genius. Molt bé, m'han dit que estàs com bastant orgullós, no?, de la teva edificació. Oi! Què et vens a menjar? Pues té, esto pa ti. Quanta unitat tenen, tio? No, vale, molt bé, aquí us veig, no, tens per... Vale, molt bé, repel·lim l'atac i aparteu-vos tots. Molt bé, aquesta se l'estan menjant, aparta't. No. Molt bé, cómetela con patates. Cómetela. Duel de catapultes. Molt bé, aquesta te l'has menjat, bitch. No, merda, aquest és un rival digne, Admeto, mous aquesta catapulta amb habilitat a mi. Però no serà suficient. Toma! Fuck you, xaval! És que fills de puta, com s'aparten. Amigo, però m'han dit que les torres no es poden moure, però arriben fins aquí! Déu meu, però com tenen... M'han baixat la meitat de la vida en un moment, però si em tiren fletxes, són de fusta, se'm tindrien que clavar les fletxes, no destruir-me l'estructura. Senyors de l'Age of Empire, en què estava pensant? Molt bé, desfogarem aquest home d'aquí. Què està passant? Hi ha un puto hitita de merda que m'està disparant amb un elefant. Molt bé, elefants a mi no, gràcies. Els elefants me'ls menjo. Ve un altre, pareu-lo. Molt bé, gràcies per no posar resistència. Lisandro derrotado. Lisandro, que era el meu company, evidentment, però no podia ser d'altra manera. Molt bé, tu què n'opines de les pedres que volen i cauen del cel? No li treuen res de vida! Però què és això? Hòstia puta, no, man, no, però com no li treuen res de vida? Com que més 6 d'armadura? Vale, estan sonant les alarmes.
Molt bé, fa que bus aquest desgraciat. El desgraciat d'espadanxa, el desgraciat d'espadanxa. Molt bé, per tu. Molt bé. Molt bé, ataqueu. Fora, molt bé. Molt bé, fora. Molt bé, fora. Molt bé, fora. I torna. I és aquest. Això és l'esquil de l'Age of Empires. Com que tenen fletxes incendiàries, però què és això que estan avançant la seva edat, la seva tecnologia, fer 5+2, va, home, va. Ya sé que me atacan, merci. Uy, eructa. Soldados con espada ancha, no hay comida. Pasamos hambre, s'han acabat els 2.000 quilos de valles. Tu, tal com et tiren el... Home, va. Però com una pedra que et cau del cel només et treu 30 de vida, tio? Però que és una puta pedra més gran que el cap del teu elefant. Com s'explica això? Hola! Oh, estem convivint, que bé, doncs no, mira, em nego a que vosaltres m'heu vingut aquí a tocar els collons i jo em tinc que resignar, merda, tenen un puto barco sniper d'aquests. Anem a millorar els arquers, però per què millor que si no tinc arquers, si m'estan follant per on volen? Soldados d'espada ancha, feu alguna cosa. Molt bé, gràcies per rebre com un campió aquesta bola. Ah! Però què tira meteorits! Però des de quan tenen meteorits aquesta gent? Vinga, va, home, no. Tu, no sé, defensa, fes alguna cosa. M'estan tirant meteorits, i contra això que lluiten me l'estan tirant des de quinto coño. I se'n van, i s'aparten, em follen totes les unitats i... Bueno, ja està, això, senyors, això està acabat, així que per orgull propi m'autodestruiré jo totes les meves unitats abans que ho facin ells. Bé, senyors, ja sabeu la cantinella de sempre, subscriviu-vos, like, comenteu, i ja ens veiem. Apa, adeu. Bajas enemigues, hòstia puta, tio, com se'ls ha empatat i el Lisandro aquest no ha fet res. No ha fet res. Mayor ejército, 2 persones. 2 putes persones, això no és un ejército.